A delta.cat cada dia i en directe fem Voltant i Girant. En directe per a Deltebre, Sant Jaume d'Enveja, l'Ampolla i Camarles, al 107.6 i al 91.1 de la FM. I a internet a través del canal de streaming del portal deltacat.cat. Voltant i Girant, per a la gent del Delta, amb Cel Prieto. Bon dia, Delta de l'Ebre. Passen 3 minuts de les 10 del matí. Benvinguts a Voltant i Girant, el magazín matinal de la vostra ràdio, de delta.cat. Us parla Cel Prieto. Dimecres 18 de març i com cada dia i en directe podeu seguir-nos a través dels dials de la 107.6 i de la 91.1 de la FM i també a través d'internet de la web de delta.cat. Avui, a la primera part del Voltant i Girant, parlarem amb Miguel Ángel García Vera, cap de l'Oficina de Planificació Hidrològica de la CHEM, sobre els resultats de l'obertura de comportes dels pantans que han dut a terme per estudiar la mobilització de sediments fins al delta. I a la segona part del programa ens acompanyarà David Magrinyà, director de la Biblioteca Francesc Balaguer de Sant Jaume d'Enveja, perquè mos faigo una actualització sobre l'agenda del centre. Recordeu que Delta.cat som una plataforma digital i, per tant, també ens podeu seguir a través de les xarxes socials o a través de la nostra web, deltacat.cat, on trobareu totes les entrevistes i notícies del dia. Ara sí, comença el Voltant i Girant d'avui, 18 de març de 2026. Quedeu-vos amb mi que junts donarem durant la següent hora una volta pel Delta. Comencem! Comencem l'apartat d'actualitat de proximitat i ho fem comentant que l'executiu ha decidit retirar els comptes després d'assolir un acord amb Esquerra per continuar negociant i evitar una derrota parlamentària. D'esta manera, este divendres no es votaran les esmenes a la totalitat. En un comunicat conjunt, PSC i Esquerra Republicana es comprometen a seguir treballant en les modificacions legislatives vinculades als pactes d'investidura amb la recaptació de l'IRPF com a principal punt de desacord. Mentrestant, el govern aprovarà immediatament un suplement de crèdit per garantir els recursos dels serveis públics amb l'objectiu d'intentar aprovar uns nous pressupostos abans de l'agost. Seguim. Unió de Pagesos exigeix mesures urgents per frenar l'augment especulatiu del preu del gasoil agrícola i dels fertilitzants a causa de la guerra a l'Orient Mitjà. Segons el sindicat, el preu del combustible ha experimentat increments importants en pocs dies, cosa que pot acabar repercutint en altres costos del sector com l'energia o els fertilitzants, i això dificulta encara més la viabilitat de moltes explotacions. El responsable d'Economia Agrària d'Unió de Pagesos, Miquel Pinyol, ha advertit que si no s'actua amb rapidesa, la pagesia tornarà a assumir en solitari l'impacte de l'encariment dels costos. Demanem un gasoil professional on l'impost dels hidrocarburs s'hauria de reduir molt i també demanem un IVA, però un IVA reduït. Ara estem pagant un IVA del 21% al gasoil, per tant demanem un IVA reduït i que la part d'impostos, que el gasoil, el 25% del preu del gasoil són impostos, en aquesta part d'impostos no s'aplica l'IVA. I després al govern de Catalunya exigim també, o demanem, que habiliti ajuts per sectors més perjudicats i també que s'obren línies de finançament per poder ajudar en aquests sectors a tirar avant i sortir d'aquesta crisi que estem patint degut a les guerres. El sindicat agrari també demana controls estrictes per garantir el compliment de la llei de la cadena alimentària amb l'objectiu que els preus que perceben agricultors i ramaders pels seus productes compensin l'augment dels costos de producció.
I acabem que l'Ajuntament de Camarles ha dut a terme durant el 2025 diverses activitats culturals i festives per fomentar la participació ciutadana i dinamitzar la vida cultural del municipi. Aquestes iniciatives han comptat amb el suport del Pla Impuls Dipta de la Diputació de Tarragona dins del programa de cultura de l'exercici 2025, amb una subvenció d'11.027 euros. Entre les activitats destacades hi ha la 7a Festa de l'Ecoturisme del Delta de l'Ebre, celebrada del 28 al 30 de març, amb tallers, rutes i activitats familiars, i també la Festa del Voluntariat Ambiental de les Terres de l'Ebre, al novembre al Centre d'Interpretació de l'Arròs La Torre. Segons l'Ajuntament, aquestes accions permeten impulsar la cultura local, reforçar la cohesió social i fomentar la participació ciutadana al municipi. Casa Nicanor t'acompanya en els teus bons moments, per esmorzar, dinar, sopar, berenar o amb un bon cafè. Casa Nicanor t'ofereix el temps. I acabem esta part informativa, com sempre, en el temps. El company Lluïsmi Pérez dels Serveis Meteorològics de la xarxa mos informa. Bon dia, Lluïsmi. Bon dia, hem tornat a despertar més humitat a les comarques de l'Ebre, també al nord de Castelló, i en aquest cas es torna a traduir aquesta humitat amb núvols baixos o fins i tot hi ha algunes boires a hores d'ara que s'arrapen a les cotes més baixes del delta i a prop de l'Ebre. Sempre amb més sol, de fet, que ja estem tenint en àrees una mica més elevades dels ports. Per tant, tot el que estigui per damunt dels 700-800 metres d'altitud té un cel més obert a hores d'ara, també a gran part de la comarca del Matarranya. Allà ha baixat força la temperatura, en canvi on tenim més núvols aquest ambient no és tan fred com ahir al matí. Núvols que s'han d'anar mantenint a estones, especialment a prop del delta, però sempre amb un ambient força suau. De fet, aquesta tarda tornarem a fregar els 18-20 graus de màxima, especialment a la Ribera d'Ebre, també a la comarca de la Terra Alta. Núvols que aquesta propera nit i demà al matí seran més abundants i fins i tot demà al matí amb alguna pluja, no gaire quantitat d'aigua, però acabaran banyant-se als carrers. N'estem pendents a la xarxa. El temps amb els bons moments de Casa Nicanor. Tornaria a omplir de vibes al cor, em tornaria a posar en una gàbia d'or que patim patant per tu i per mi. Aquesta vida ens ha tocat així i que si es posa a ploure em mullaré, que tornaria a equivocar-me, ho sé, que si sento la pressió posaré una biga. Les roses són boniques però tenen espines, sí. Tornaria per aquí, tornaria a passar, tornaria per fi, tornaria demà, tornaria a entrebancar-me. No tinguis por d'equivocar-te, que les cicatrius només et marquen. Tornaria a l'inici per perdre'ns de nit i tornaria a la terrassa per cantar-te un hit. Ho tornaria a fer, ho tornaria a fer, per molt que em faci mal. Ho tornaria a fer, ho tornaria a fer, exactament igual, exactament igual. Viure la vibe, pujar-me al hype. Recordo començar des d'allà baix. Tothom em diu que et passa rai. És que la vida em va molt millor que mai. Si pogués canviar les coses que m'han portat aquí, triaria tornar petit, tornar a morir, per cantar tu i jo fins que s'acabi la nit. Tornaria a perdre-ho tot per poder acabar aquí. Què més vols de mi? Si ja no em queda res, m'he quedat buit esperant el puto 2023. 3 tiros a l'ego lluitant amb l'apego, la indústria un metgero. De la meva presó al màxim carcelero, i m'és igual on anem si estem els 3. Tot estarà bé i no tingueu cap dubte de que ho tornaria a fer. Ho tornaria a fer, per molt que em faci mal. Ho tornaria a fer, ho tornaria a fer, exactament igual, exactament igual.
tornar 3 anys en un moment i avisar aquell nen de tot el que vindria. Estaràs a tot arreu però seràs invisible, basculant en 1000 moods a la vegada, amb la ratllada de borrar-se el Twitter i pirar de Barna i l'alegria. I entrem a la primera entrevista del programa on parlem amb Miguel Ángel García Vera, cap de l'Oficina de Planificació Hidrològica de la Che, sobre els resultats de l'obertura de comportes dels pantans que han dut a terme per estudiar la mobilització de sediments fins al delta. Buenos días, Miguel Ángel. Hola, buenos días. Para empezar, ¿nos puede explicar brevemente en qué ha consistido exactamente esta última avenida controlada que habéis realizado desde los embalses del tramo final del Ebro? Bueno, pues esta avenida controlada ha sido una vez más una experiencia que hemos hecho ahí en el Bajo Ebro para intentar recabar información sobre la posibilidad de movilizar sedimentos, ¿verdad?, hacia el delta del Ebro, hacia el tramo bajo del Ebro. En este caso, la empezábamos inicialmente el día 10, el martes de la semana pasada, y vamos a estar abriendo compuertas hasta el día 24. Todo el equipo de trabajo, bueno, estaba diseñado. En realidad esta crecida estaba pensada para el 3 de febrero, pero en realidad es que en enero teníamos una situación de sequía importante. Mequinenza no se nos estaba llenando, por lo tanto decidimos aplazarla. Vino el carrusel de borrascas y ya el 10 de marzo pues decidimos, programamos hacerla. En este caso, la novedad era que la hacíamos en el mes de marzo, es decir, con episodios de muchas aguas, con el río Ebro muy vivo, y que además íbamos a explorar nuevos escenarios de nivel del embalse de Ribarroja y de Flix. Íbamos a bajarlo respecto a las anteriores. Esas eran las grandes novedades de esta crecida. Miguel Ángel, ¿cuál era el objetivo principal, ¿no?, de esta operación desde el punto de vista de la planificación hidrológica y de la estrategia de la gestión de los sedimentos, ¿no?, aquí al final del tramo del Ebro? Exactamente, o sea, esto es importante lo que acabas de preguntarme. Esta crecida no es una cosa aislada que hagamos y ya está. No, esta crecida está enmarcada dentro de una estrategia global, que es la estrategia que llamamos Gestión Integral de Sedimentos de la Demarcación Hidrográfica del Ebro. El acrónimo es GISDE. Por lo tanto, esta crecida es una piececita más con el objetivo de conocer con la mayor precisión posible, a partir de experiencias de alta intensidad, estamos hablando de crecidas de una magnitud realmente singular, de conocer el funcionamiento de la evolución de los sedimentos, del tránsito sedimentario, con el objetivo de, en un futuro, llegar a diseñar estrategias de gestión de los embalses o de actuaciones posibles para favorecer esa movilización de sedimentos. Esta estrategia se recogió en el plan hidrológico vigente, que se aprobó en el año 2023. Llevamos ya ya 4 años de trabajo, hemos avanzado muchísimo, conocemos cada vez más. Eso sí, el reto es tremendo, ¿no? Intentar recuperar la movilidad de los sedimentos con unos ríos ya con una estructura ya muy limitada por nuestros embalses, que tienen un beneficio clarísimo, pero también tienen efectos en la reducción de la carga sedimentaria. Pues este es un reto tremendo y se trata de ir dando pasos firmes en un entorno de transparencia, de conocimiento público, de que todo el mundo sepa lo que vamos haciendo. Se pone la información en la página web, para ir buscando, digamos, en colaboración con todas las entidades interesadas, pues las vías, digamos, posibles de solución. Sí. La Che, de hecho, ha calculado que en esta avenida controlada, ¿no?, ha movilizado entre 10.000 y 15.000 toneladas de sedimento río abajo, ¿verdad, Miguel Ángel?
Sí, bueno, son estimaciones que hacemos sobre la marcha durante la misma crecida. Estas estimaciones proceden de los valores de turbidez que medimos en las estaciones de calidad que tiene la Confederación y también en la Agencia Catalana del Agua, en el tramo bajo del Ebro, y también mediciones en campo que hacemos un desnivel. Pues es muy importante. Ahora ya, estamos viendo que esas estimaciones, pues más o menos por ahí andará, quizás más cerca de 15.000 que de 10.000, porque esta crecida lo que ha tenido es una persistencia. Esas turbideces que medimos no han sido demasiado altas, pero se han mantenido mucho, y eso hace que al final la masa de exportación pues sea alta. Nos gusta siempre remitirnos para las cifras finales al informe que hace el CEDEX de la crecida. Ese informe pues suele tardar pues unas semanas, esperemos que esté cuanto antes. En el momento que está lo subimos a la página web, y esas son las cifras que nos gusta decir finalmente, porque son las que ya tienen todo el contraste de trabajo de gabinete importante. Piensa que nosotros medimos la turbidez en el campo, que es un poco la capacidad que tiene el agua de pasar con unos aparatos determinados, pero que también tomamos muestras para analizar en laboratorio los sedimentos que de verdad circulan. Con eso se corrigen las turbideces de campo, y entonces ahí sale la cifra ya definitiva. Pero en todo caso, el orden de magnitud va por ahí, es una crecida importante. Esa larga duración ha hecho que al final la masa exportada pues haya sido pues significativa. De hecho, los equipos, ¿no?, os trasladasteis aquí vais a Amposta y a Deltebre. Y claro, uno de los interrogantes principales aquí, sobre todo aquí al Delta del Ebre, ¿no?, es que cuántos de estos sedimentos llegan realmente, se quedan aquí al Delta, porque como ya sabes, evidentemente es importantísimo para la preservación de nuestro entorno los sedimentos. Exactamente. De hecho, en parte el origen de esta estrategia como tal no es que los sedimentos no se trabajaran ni se estudiaran antes, que esto es una línea de trabajo de siempre, pero digamos el impulso actual viene en parte dado por las aportaciones que se nos hicieron en el plan hidrológico del 23, y esa sensibilidad del Bajo Ebro, pues por supuesto estaba ahí recogida. No solamente el Bajo Ebro, porque el tema de los sedimentos preocupa en toda la cuenca, pero bueno, el Bajo Ebro especialmente. Nosotros siempre decimos que lo primero es saber cuánto es la subsidencia real que está habiendo. El delta tiene dos problemas principales: una, elevación del nivel del mar, y luego pues esa subsidencia. Lo que tenemos que hacer es cuantificar, medir esa subsidencia, y para eso la estrategia GISDE ha iniciado unas líneas de trabajo muy interesantes en colaboración con el Instituto Geográfico Nacional para llegar a medir esa subsidencia. La subsidencia no se mide en 2 días, hay que dar tiempo, pero se han establecido redes de monitorización de la topografía, ¿verdad?, de muy alta precisión. Esa es una línea que va en buena vía. Pero claro, por otro lado es lo que tú me preguntas. De estas pruebas de movilización, ¿cuánto se distribuye por el delta? El delta tenemos una red arterial, ¿verdad?, que son los canales del delta, sí. Pero claro, el problema es que en esos canales se meten 50 metros cúbicos segundo, cuando la crecida en la zona de Cherta, que es donde están los azudes, pues puede ser del orden de 1.000 metros cúbicos por segundo cuando estamos en periodo de crecida. Claro, los sedimentos que estamos metiendo al delta son pues mucho menos de los que se están movilizando, y esa es la realidad del sistema que tenemos. Uh-huh. Lo que es evidente, y esto lo vimos en la crecida anterior, es que la punta de crecida, que es una punta, va con el agua, empieza a haber más agua, entonces crece la turbidez y luego ya pues empieza a bajar hasta que la crecida termina y ya se quedan los niveles anteriores. Pues que esa punta, esa línea de paso, también se recogía y se veía en los canales del delta. Eso lo constatamos. Hay un estudio que está haciendo la Universidad Politécnica de Cataluña con la Agencia Catalana del Agua para aportar también este estudio de la estrategia GISDE, y ahí se monitorizaba cómo esa turbidez estaba pasando con la misma curva en los canales del delta, es decir, que la crecida se mete. El asunto es que, claro, la magnitud de sedimentos es bastante baja. Bueno, pues sobre esto se está trabajando también de forma específica, tanto en el tránsito a través de los canales de acequias del delta, y luego la verdad es que la cantidad que se mete pues es reducida respecto a la que se moviliza totalmente, porque la mayor parte se va al mar. Pero bueno, hay que seguir trabajando en ello y combinar con las medidas de subsidencia, pues ir avanzando en cuánto puede ser la solución este tipo de crecidas para el delta o no. Todavía no hay ideas, esto se está estudiando y lo iremos viendo en el futuro.
Muy bien, Miguel Ángel, ¿qué coordinación han tenido con los ayuntamientos de aquí del tramo final y también con la comunidad científica, ¿no?, que trabaja aquí para hacer este seguimiento? Son dos ideas muy importantes las que planteas. En primer lugar, la coordinación con ayuntamientos, y extendámoslo más, y usuarios del río, y toda la gente que está involucrada en la crecida de estas características. El sistema de avisos es tremendo. Intentamos hacerlo desde 2-3 semanas antes para que la gente se programe. Eso es capital. Que todo el mundo que tiene relación con el río sepa que va a haber una crecida controlada en un plazo determinado para poder programar las actividades. Por ejemplo, pues la gente que lleva embarcaderos en el embalse de Ribarroja piensa que lo estamos bajando 5 y 6 metros respecto a la cota normal. Entonces ellos tienen que prepararse. Tienen primero que no programar actividades para el día de la crecida y luego también preparar los embarcaderos para que no tengan afección, y lo hacen. Los ayuntamientos lo mismo, si tienen tomas de abastecimiento pues tienen que preverlo, tienen que saber lo que hay para que la gente cuando transite el río pues no haya problemas de ningún tipo. Eso se hace con un sistema de avisos muy importante. Y luego la coordinación, la colaboración con muchas entidades de todo tipo, no solamente científicas, es una línea que marca esta estrategia. Hay equipos de trabajo muy diversos, de universidades, por ejemplo, de Politécnica de Madrid, Politécnica de Cataluña, Universidad de Valencia, Universidad de Lleida, que estamos coordinados y todo el mundo trabajando en la misma dirección. También tenemos el CEDEX como un organismo especialmente involucrado que está haciendo trabajos de gran relevancia con estas líneas de trabajo que estamos activando. Y luego administraciones tenemos al Ministerio de Transición Ecológica, la Dirección General del Agua, apoyando con muchos medios muy importantes, la Confederación, que depende de la Dirección General del Agua, por supuesto, también involucrada. El despliegue que hace la Confederación de equipos y medios es realmente espectacular. Y luego también la Agencia Catalana del Agua, por supuesto, también apoya y realiza estudios. En estos momentos está realizando esos estudios que decía de los canales del delta, también de estudios de caracterización físico-química de las aguas en la crecida, distintas líneas de trabajo. Y luego los usuarios, no me tengo que olvidar de ellos. Los usuarios, por ejemplo, en Endesa, el despliegue que tiene de actividad para poder programar los embalses para dar lugar a la crecida es importantísimo, es capital, y su colaboración está siendo máxima. Y luego también, por supuesto, los regantes, en concreto los regantes del delta, con los cuales también estamos coordinados, y también pues se abren o cierran los canales en función de la época del año. Eso sí, por ejemplo, esta crecida se abrió el canal en la margen derecha desde Cherta, pero en Amposta se retornaba, es un tramo de unos 30 kilómetros, pero bueno, claro, ellos estaban en trabajos de mantenimiento y por eso el delta como tal pues no recibió la crecida en esta ocasión. Eso ya cada crecida pues vamos explorando distintas situaciones. En este caso no era el tránsito a través del delta lo que íbamos a explorar, y por eso lo hicimos en marzo, y se exploró, digamos, esa crecida en situación de aguas altas, lo cual ha sido interesantísimo porque hemos visto cuando el fin de semana antes de la crecida estaban crecidos el Segre, entraban 250 metros cúbicos segundo, y luego el Ebro estaba metiendo en la cola de Mequinenza del orden de 600, entonces ha sido una gran experiencia y una crecida con entradas altas, y eso tiene mucho sentido porque quizás en un futuro esta estrategia pues lo que plantea es protocolos de trabajo cuando vienen crecidas naturales. Entonces, cómo tener los embalses, cómo activarlos, cómo funcionar para mover más sedimentos. Ese es el final de esta estrategia, y esta crecida pues en ese sentido nos ha aportado mucha información. Lo que sí que está claro es que hay mucha gente no implicada aquí y bueno, es fundamental la coordinación entre todos vosotros. Y Miguel Ángel, ya para terminar, ¿habéis implantado alguna mejora, alguna novedad en cuanto a la instrumentación esta vez en esta crecida? Sí, en esta crecida podemos hacer referencia a... Estuvimos explorando, ahí estuvimos en el embarcadero de Sant Jaume d'Enveja, con una grúa para intentar tomar sedimentos de fondo. Esa ha sido un poco una de las novedades. Lo habíamos hecho antes, pero en el tramo alto, y ahora, como era una crecida más persistente, dijimos, vamos a ver si en esta zona baja hay movilización de arenas de fondo, en el fondo del cauce. Como pesan más, pues van por el fondo como dando saltitos, y la idea era meter un sensor
o una grúa, porque claro, son aparatos que pesa, es un aparato que pesa 70 kilos, para ver si cogemos algún sedimento. Estuvimos en el embarcadero de Sant Jaume d'Enveja, estuvimos en el embarcadero de Amposta. La verdad es que el resultado lo hicimos desde orilla, es verdad, y hasta 18 metros de distancia respecto a la orilla, y el resultado es que no recogimos muestras, es decir, que el sedimento de fondo en estas zonas exploradas era mínimo. Bueno, pues es un dato también a tener en cuenta. Sí. Igual en un futuro seguimos investigando más este transporte desde un puente para coger muestras en todo el trayecto del río. También esta crecida fue interesante, que vinieron un equipo de un laboratorio de hidráulica suizo para estudiar aireación en flujos turbulentos. Es un tema de investigación muy de detalle que ellos llevan trabajando en Suiza para diseños de desagüe de fondo, de aliviaderos, para favorecer exportaciones de sedimentos de embalses. Una línea de investigación muy interesante, y ellos, al conocer las crecidas, quisieron venir, estuvieron en la presa de Ribarroja y Mequinensa haciendo sus estudios, y bueno, también, como ves, son líneas de trabajo que la propia crecida va creando. Los investigadores saben que hay una crecida programada, y el valor de que sea programado es fundamental, porque les permite venir y con sus aparatos programarlos y aplicarlos. Normalmente las crecidas son cuando pues viene una lluvia, los embalses se llenan, de pronto se hace, hay poco margen. Aquí lo importante es que hay margen para trabajarlo. Uh-huh. Y luego también vino equipos del CEDEX que estudian los aspectos más ecológicos, más ambientales de los ríos, ya sabes, los macroinvertebrados, los macrófitos, las diatomeas, bueno, parámetros biológicos, y bueno, estuvieron haciendo una exploración para ver si en un futuro se pueden iniciar líneas de trabajo para ver el impacto de estas crecidas controladas en el estado ecológico de algunos parámetros del río. Bueno, esto es una cosa de exploración inicial, pero esta crecida, pues tuvimos a equipos en este sentido que seguro que aportarán pues nuevas ideas y nuevas visiones. En fin, como ves, cada crecida pues vamos avanzando y en el conocimiento, con un objetivo complejo, no hay que ser ingenuo. Recuperar el tránsito sedimentario es muy complejo porque son embalses de muy poca pendiente, los sedimentos están muy en la cola, movilizarnos muy complejo, pero bueno, hay que seguir trabajando y en ello seguiremos. Y tanto que sí. Muchísimas gracias, Miguel Ángel García Vera, por haber conectado hoy al programa. Buenos días. Buenos días a todos, un saludo. Sense casa, sense feina, sense pasta, sense por. Jo estic per tu estàs per mi. Nàixer pa morir és l'única certesa. Si cau el futur, inventem present, el nostre present i la seua potència. A cada moment, tota l'eternitat, la llibertat me la done jo amb els meus. Omplim la vida de vida, un cos que vibra. Juntes no tenen por. Món és dia a dia, fluint armades. Juntes ho poden tot. No sabem el com, quin i quan o l'on. It can flow, it can crash. És la pulsió vital. Fites, errors, foc en els motors. El taxista full, el nahual Don Juan. La incertesa no se pon, és el sol de mitjanit. El regal del temps que ens ha tocat viure. Omplim la vida de vida, un cos que vibra. Juntes no tenen por. Món és dia a dia, fluint armades. Juntes ho poden tot. Els diners són fe, són la por a la incertesa, por als carrers, a la mort, por al càncer, a la sida, por a la feina, por a la por i al papiloma, por als diners, a la crisi, al clima, d'una vida que cal viure. Corre riscos, corre lluny, corre, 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 Forrest, corre! Omplim la vida de vida, un cos que vibra.
de seguida passarem a la segona part del programa, on ens acompanyarà David Magrinya, director de la Biblioteca Francesc Balaguer de Sant Jaume d'Enveja, perquè mos faigo una actualització sobre l'agenda del centre. Però abans d'això anem a comentar les principals portades dels mitjans de comunicació. Comencem pel paper. La portada de La Vanguardia obre avui amb què dimiteix un alt càrrec de Trump perquè l'Iran no suposava cap amenaça. El cap de contraterrorisme Joe Kent diu que Israel va enganyar els Estats Units. Teheran amplia els atacs a les vies alternatives a l'estret d'Hormuz. El govern central avisa que els ajuts per la guerra seran inferiors als d'Ucraïna. Les mesures es votaran al Congrés dels Diputats la setmana que ve. I passem a la portada d'avui del periòdico que obre amb el pla anticrisi serà temporal i només per a carburants i llum. El govern deixarà fora de les rebaixes fiscals l'habitatge i l'alimentació. Les mesures correctives també inclouran rebaixar els costos energètics a la gran indústria. I en columna els següents titulars a la portada d'avui del periòdico. Els Mossos apliquen la llei del sí és sí per imputar lladres que toquen els genitals a les seues víctimes. El govern i Esquerra Republicana negocien al límit per salvar els pressupostos. Competència proposa carregar amb 42 milions el rebut de la llum per la pagada. I els Estats Units veuen insuficient el pla de reforma econòmica de Cuba. I passem a la portada d'avui del diari Ara, que obre amb que Israel segueix l'ofensiva contra el lideratge iranià i mata Ari Larihani. L'Iran confirma la mort del cap de seguretat i figura clau del règim. I dimiteix als Estats Units el cap d'antiterrorisme en desacord amb la guerra. I a baix de tot de la portada d'avui del diari Ara, els següents titulars. El govern es planteja retirar els pressupostos abans de divendres. I l'Eurocambra troba proves suficients contra Comín per assetjament. Passem ara als mitjans digitals. Comencem amb el portal web de 3cat Info. Govern i Esquerra Republicana pacten retirar els pressupostos i es comprometen a negociar per aprovar-los abans de l'estiu. El president Illa defensa l'acord amb Esquerra per responsabilitat i estabilitat i per garantir el suport de les forces progressistes als pressupostos. Tercer dia de vaga a l'educació. Els docents tallen la 2 a Alcarràs i Soses i la C55 a Manresa. Mestres i professors han anunciat talls de carreteres, marxes lentes i manifestacions a Manresa, Lleida i la Seu d'Urgell. L'Iran promet venjança per la mort de Larihani i causa 2 morts en atacs a Tel Aviv. Israel ataca una central nuclear al sud de l'Iran sense causar danys, segons l'Agència Internacional de l'Energia Atòmica. La
presidenta de Mèxic agraeix el gest del rei sobre la conquesta d'Amèrica, que enerva PP i Vox. L'esquerra considera que Felip VI ha quedat curt en les paraules de reconeixement als abusos durant la conquesta d'Amèrica. Educació publica les notes de tall de formació professional i ja es poden consultar quins cicles tenen les més altes. Les notes de tall corresponents al curs 2025-2026, una dada que pot servir d'orientació de cara a la preinscripció per als cicles formatius. Mor un excursionista de 37 anys que va ser sorprès per una allau al Pallars Sobirà. Va ser rescatat mentre feia una travessa entre Baseiro i l'Estany Gelat, acompanyat d'un altre excursionista. I passem ara al nostre territori amb Canal 21 Ebre. Més de 1.200 se van manifestar ahir a Tortosa contra un acord que qualifiquen d'error històric. Tortosa posa en marxa la 9ª edició dels pressupostos participatius amb 250.000 euros. Amposta aconsegueix l'ocupació de més de 200 persones durant el 2025. Arrenca a la Ràpita la campanya de comerç de primavera amb la participació del col·lectiu de cuina i l'estació nàutica. I un operatiu policial conjunt en supermercats de Tortosa detecta una trentena d'infraccions i irregularitats laborals. I deixem oficialment ja les notícies per avui, però abans de continuar anem amb una mica de ritme. Soles en l'habitació em pregunte què és millor, si fiar-me de l'instint i oblidar tota raó, o amarrar-me a allò que sé que no tornarà mai més. Fora tot, més fora pots, quan estem junts s'acaba el món. El meu cap diu que no i el meu cor diu que sí. Ja no hi ha qui ho pare, que ningú ens separe. És viure d'eixa cançó que parle de nosaltres. I no m'importa continuar l'espera, i no m'importa perquè paga la pena. Si quan jo tanque els ulls, tots ens tornarem junts, i el món deixa de ser condemnat. Pensar que això podria ser per sempre i saber que mai ningú podrà comprendre. Ja no hi ha qui ho pare, que ningú ens separe. És viure d'eixa cançó que parle de nosaltres. No m'importa continuar l'espera, i no m'importa perquè paga
deja de ser condena. Y no me importa no poder tocarte, y no me importa no poder besarte. No eres real y que no necesites més que allò que sento al escoltar-te. Que no canvis que no, que no corri un de mi. I entrem a la segona part del programa on avui mos acompanya David Magriñà, director de la Biblioteca Francesc Balaguer de Sant Jaume d'Enveja, perquè mos faigo una actualització sobre l'agenda del centre. Hola, David, bon dia. Hola, molt bon dia. A veure, primer que tot, com estem? Bé. Vale. Amb això de que canvia el temps, tenim a tindre sol, és una meravella. Fa molt bon dia. Ahir un solet tocava aquí. Sí. Però ideal, eh? Millor impossible. La primavera, de fet, arriba este divendres, me sona. Sí. Vull dir, ja estem... I també a finals de mes canviaran l'hora i ja estarà. Està una meravella. I activitats, solet, bon temps. Què més volem demanar? Aprofitarem el pati que tenim. Bé. Molt bé, molt bé. Així, doncs va, comencem. Conta-mos què hi ha preparat a la biblioteca. Doncs, bueno, mira, divendres comencem... Tenim una trobada d'una autora. Bueno, és gràcies a la conductora del Club de Lectura, a Paula, que, bueno, pues, gràcies a ella coneix bastanta gent i, bueno, és una excompanya de professió d'ella que ha fet la seva primera novel·la, que és Carme Bril. A part va ser mestra a l'Institut del Tebre i, clar, molts dels exalumnes que va tindre, quan venen, ai, mira, pues, si va ser professora meva, dic, pues, lo divendres, i que sé on heu d'anar, la fareu contenta. Molt bé. I adelanto d'aquí, David, que nosaltres també la tindrem la setmana que ve, l'entrevistarem. Veus? Així, tot ho lliguem tot aquí. Tot va lligat. Doncs, bueno, tenim el divendres a les 7 la seva presentació de la seva novel·la, primera novel·la, L'amor és impossible. Ha anat a l'Aldea, a Amposta, a Tortosa, vull dir que ha anat un munt de puestos. Està fent com un tour de presentacions. Molt bé. I la veritat és que, bueno, al ser una autora del territori, doncs, també està molt bé que ella vulgui anar per totes les biblioteques del territori que ha fet la presentació dels llibres. Sí. I, bueno, l'acompanya la Paula, que li farà la presentació a ella. I, bueno, us convidem a tots divendres a conèixer la seva primera novel·la, que jo suposo que us agradarà, clar. Saps més o menys... Tracta de l'amor, però és com un amor impossible... Bueno, vale, m'has dit el títol, David. És que... Sense fer spoiler és difícil, igual. Claro. Vale, és que... ja et comprenc. Sí, no és una típica novel·la romàntica. Vale, és diferent. Sí. Vale, mira, doncs ja va bé lo diferent, perquè crida l'atenció. Sí. Vale, perfecte. És a dir, si volem saber alguna cosa més, llegim-nos el llibre. Exacte. Anar a la presentació i... A la presentació, que tampoc no farà cap spoiler raro. Claro. La gent esperarà que presenta el llibre i la gent se'l llegeixi. Que el Club de Lectura, segur, no ho han parlat, però ben segur que Paula proposarà de llegir el llibre de Carmen. I tant que sí. Doncs molt bé, ja ho sabem. De fet, no sé si el tindreu a la biblioteca... Sí, ara en tenim un. Vale. I si normalment quan són d'autors del territori sempre tenim 2, 3, inclús si fem el club de lectura, doncs a vegades inclús comprem uns 10, i així ho tenim com a lot i també aprofitem altres biblioteques per a poder-nos demanar en PI. Molt bé. I és una manera que, mira, per no demanar-ne d'una en una, te fem un lot i els guardem al magatzem. Perfecte. Sí. Ideal. Què més, David? Doncs el dissabte 21 és el Dia Mundial de la Poesia. Normalment fem sempre els actes del Dia Mundial en divendres, però com que tenim la presentació, doncs, bueno, com enguany cau en dissabte, esperem que ens respecti el solet que està en dinaders. A veurem. I la intenció és allí al pati de la biblioteca fer un vermut, de títol han ficat poesia clandestina, doncs perquè no obliguem a ningú a llegir una poesia concreta o d'uns autors concrets, sinó que una mica més així, d'una forma amena, farem un petit vermut i anirem llegint poesia a tota la gent que estigui allí, que aquí ningú us porta una poesia, nosaltres prepararem els poetes que han recomanat des de la UNESCO, l'Institut de Lletres Catalanes i el Departament. Sempre se fa un poema, enguany és el de Foc d'ocell de Blai Bonet, i hi ha 2 autors més que ells també han recomanat, no? Hi ha 3 autors, la Clementina Arderiu i el Joan Alcover, i nosaltres preparem poemes d'aquests 3 autors per si algú no se'n porta cap, que no digui, no, és que com no me'n porta cap no vull llegir, tranquil, que ho tenim tot preparat. Vale. Sí. És a dir, des de Sant Jaume d'Enveja, la moda és el vermut musical, no? Doncs no, aquí vermut de poesia. Exacte. Molt bé. Ja vam voler fer-ho un any
però va agafar molt mal temps i no és el mateix fer-ho dins de la sala boca de bou que a l'aire lliure, en les tauletes, és diferent. Però explica'm este pati que teniu a la biblioteca, jo això no ho sabia. Tenim un pati a l'entrada que normalment l'usem per fer activitats amb els xiquets, més al bon temps, en vez de fer-ho dins de la sala o a la sala principal o a la sala infantil, sortim fora del pati i almenys estàs a l'aire lliure, és una manera diferent d'encabir les coses. No, evidentment, a l'aire lliure tot va millor i si toca un solet bo, sí. Que ara és el solet bo, no és a l'estiu que toca un sol que no pots estar, ara és un solet que agraeixes, no? La veritat és que sí. Molt bé, el dissabte a les 11 del matí? A les 11 del matí a la biblioteca, qui vulgui participar està invitat, pot vindre, no falta inscripció ni res. Allí l'esperem i com més irem, més xalarem. I tant, això diuen. Després passem al dimarts 24 d'abril. Sí, el dimarts de matí tindrem la visita de l'escola. Esta setmana abans de Pasqua normalment se fan això de les... D'abril no, perdó, de març. De març, sí. El dimarts 24 de març, sí, tens raó. Jo tenia ficat d'abril. Tindrem la visita dels xiquets de P3, P4 i P5, perquè a l'escola, la setmana abans de Pasqua, fan la setmana cultural i estan guany ho han fet d'Antoni Gaudí i a la biblioteca tenim preparat unes activitats pels més minuts. Intentarem representar una miqueta el que és l'art, el modernisme de Gaudí dins de les nostres possibilitats a la biblioteca i tenim pensat l'activitat que més o menys intentarem fer un mural de modernista sobre la Sagrada Família, el Parc Güell, els vidres, intentarem fer els dibuixos i ells puguin omplir. Estem mirant com acabem de... Perquè clar, no és el mateix P3 que P4 o P5, hem de mirar com ho acabem d'encabir perquè sigui una miqueta general. És que t'anava a dir, vindran uns xiquets superxocotets. Feu un dibuix, vosaltres, no sé què. Home, els de P3 sí que no. Hem d'intentar preparar, a veure com ho fem, o en les mans, en pintura, estem mirant a veure com ho acabem d'organitzar-ho, per que almenys passis una hora divertida i que vinguin a la biblioteca i que descobreixin una miqueta d'art, llibres i que vinguin a la biblioteca. Que guapets, m'encanta. Molt bé, és perfecte, no? També inculcar des de ben petits anar a la biblioteca. Sí, la veritat és que sí. Que, vull dir, totes les edats són vàlides per anar-hi. Molt bé, i passem a la segona activitat. Sí, que és el divendres... Este sí que és 10 d'abril. Ja passem a l'abril, eh? Ara passem a l'abril. Perfecte. El club de lectura normalment sempre sabem que es troba l'últim divendres de cada mes, però un usuari que tenim a la biblioteca fa un temps ens va fer una donació d'uns llibres de novel·la, majoritàriament. Volia que fossin d'autores que fossin dones o del territori o dones que reivindiquen el paper de la dona a les seves novel·les. I tenim llibres de Cinta Farnós, de Francesc Calear, Carmen Cruïlles, del territori, bastants. I han volgut, aquesta persona malauradament se va morir, no? I han volgut fer com un petit homenatge i farem aprofitem el club de lectura per fer com una trobada i llegirem fragments d'estos llibres que representen a les autores o la història del text i fer una trobada i fer reconeixement a aquesta persona gràcies a la donació que ens va fer, que no se va arribar a fer mai cap acte de dir perquè ho volia que fos de forma anònima, per això tampoc no direm qui és. I llavors aprofitem com va fer un homenatge i farem una trobada en honor a ell i als seus llibres que ens va regalar. Molt bé, és una manera també d'agrair al final este gest d'esta persona, perquè al final, evidentment, des de la biblioteca sí que teniu els llibres us arriben des de, no sé, el servei de biblioteques o el que sigui, però que també va bé aquesta forma altruista, no? Sí, la veritat és que sí. La gent fa donacions, ja sigui llibres antics o llibres més nous. Ell, precisament, va voler fer una donació de llibres nous que volia comprar, llibres així, i ens volia donar. Perfecte. Inclús a la sala, quan entres a la sala principal, a la zona de novetats, tenim un petit sofà i una tauleta, una lampareta que fica a zona del lector... No, raconet lector, se va fer expressament per a poder ficar tots els llibres allí i els tenim allí al voltant en aquests llibres d'ell que ens va regalar. Molt bé, és en aquella zona en si, és una mica com la zona del raconet lector que ell ens va fer. Molt bé, perfecte. I, per cert, ja que estem a l'abril, m'adelanto, sé que no ho has portat ara a l'agenda, però Sant Jordi... Sant Jordi està aquí. Està aquí. Jo, una cosa, podem proposar que sigui festa? Hauria. Festa a Catalunya, per favor. Hauria de ser-ho. Com l'11 de setembre, però... Seria una manera de promocionar potser més el que és la tradició, de la rosa, el llibre, perquè moltes poblacions, potser que, jo què sé, ara et diré com Sant Jaume, que és més menuda, no
no té la facilitat com, per exemple, una altra ciutat, jo què sé, pot ser aquí del Tebre també ho feien, o a Amposta o a Tortosa, que munten una fireta, que com que hi ha tanta gent, la gent va. Sí. Però el seu poble és xocotet, la majoria de gent de Sant Jaume treballa fora de Sant Jaume. Muntaràs una fireta i la gent se'n va del poble per treballar, llavors seria bonic que fos a festa, muntar la fireta, i tothom sortirà al poble, sortir als carrers, aprofitaríem el dia de Sant Jordi per a... Sí. Seria més bonic, la veritat és que sí. Com que un fin de setmana és una meravella, els pobles xocotets, els pobles grans sempre algo, el que diem. Sí. Però els pobles xocotets, ja que en fin de setmana no cau, que hem de tardar uns anys que torni a caure... Crec que cau en dijous enguany. Sí, en dijous crec que sí. Doncs estaria bé que fos la festa. Jo sóc una ferma defensora d'això, de veritat, David? Vull dir, és molt necessari, Sant Jordi és com tan bonic la festa i tot. A Sant Jaume sí que fan els actes en fin de setmana i a l'escola sí que munten la fireta, però clar, a l'escola és normal, fireta, tenen la facilitat que els pares van a portar els xiquets i aprofiten i munten ells allí la fireta i realment la fireta funciona. La paradeta de llibres que munta i roses. Funciona perquè la gent té que anar allí. Sí. Si ho fas a la mitja del poble, la gent no acabarà anant perquè la gent, és el que diem, un dia laboral i no estan... Claro, la gent té faenes. En fi, bueno, ja... La pròxima vegada que vinguis ja comentarem. Això, sí, tindrem l'activitat preparada i ho tindrem tot. Més extensament Sant Jordi, però volia fer este adelantament perquè ja que hem comentat aquí l'abril, perquè és una cosa, ja t'ho dic, és una cosa que ubic molt. Sí, t'agrada. M'agrada. I llavors també el dissabte 11 d'abril? Exacte, tenim una altra trobada en Laia Martí, la psicòloga que fem el curs sobre el dol, i ella sempre m'ha dit que per molt que el curs estigui en marxa, que la gent pot vindre a apuntar-se al curs, que no és una temàtica seguida, sinó que és una manera, el que vam dir, intercanviar pensaments i parlar sobre aquest tema complicat. I aprofitant el tema del dol de Laia, que el dissabte diem una de la poesia, el llibre que te portava és sobre un autor de Tarragona, que és un autor jove de Tarragona, que es diu Paul Weiss. Ell escrivia sempre poesia, ara ha fet una novel·la que també tracta sobre el dol, sobre la pèrdua familiar. I llavors la manera de que ho lliguem tot, no? I et recomano un llibre sobre el dol. Ho has portat tot lligadet avui. Clar, un autor de poesia que ha fet una novel·la i, se diu La relíquia, i us recomano que peguéssiu una mirada al llibre. Molt bé, el dol també és un tema complex, no? Molt ampli, el pots encarar per moltes bandes i, de fet, aprofito jo també per fer una crida a la gent de Sant Jaume i dels voltants de posar la trobada de lo curs de dol de la Laia Martí, que ja ho vam dir que va estar aquí al programa, fem-nos un tastet del que faria abans de començar, i no res, que al final de vegades només necessitem escoltar, si no volem parlar, perquè a vegades costa parlar, escoltar altres cares, altres persones que estem vivint, podem viure-hi tots, que a cada casa, per mala sort, toca. Aquests moments passen i la veritat és que la gent surt molt contenta perquè la gent que ve al centre del poble els coneixes i surten molt contents, i el que dius, hi ha gent que parla, hi ha gent que només escolta, i jo recomano almenys vindre i el que diem, si no vols parlar abans te sentes escoltes, i segur acabaràs dient alguna cosa perquè és una manera de que... T'anava a dir, igual la primera vegada no, però la segona ja... Sí. La gent surt molt contenta i recomano que vinguin, la veritat. Perfecte. Doncs no res, David, ho deixem aquí, totes les activitats apuntades, la recomanació literària també, i no res, hasta el mes que ve, David. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. I voltant i girant se'ns ha fet l'hora del comiat. Fins aquí el programa d'avui. Si us ha quedat pendent d'escoltar alguna entrevista o secció, ja sabeu que ho teniu a la nostra web deltacat.cat o a les nostres xarxes socials. Demà tornarem amb més notícies de proximitat, actualitat, entrevistes. Això sí, ja sabeu tot del Delta. Gràcies per seguir-nos. Passeu molt bon dia. Que quan tu i jo estem bé